Hola, què tal? L'altre dia pensava que hi ha alguns llibres que cada cop que veig algú que se'ls està llegint, penso, ostres, quina sort poder-te llegir aquest llibre per primera vegada. Em penso sovint en aquests llibres. N'hi ha molts que m'he llegit i que voldria tornar a llegir per primer cop, però avui ens en pou, us en porto 10. Va, comencem. Avui us porto 10 llibres, tenim molta teca per parlar. De tots tinc un record superxulo, així que m'hauré d'esforçar per no allargar-me gaire. I començarem de part de La princesa morta, de Kenize Murat. El vaig llegir fa un munt d'any i tinc una imatge molt clara de mi mateixa en l'andana de l'estació de Sants, llegint aquest llibre a peu dret i tan a dins de la història de la princesa Selma i el seu marit, un rajà musulmà que fugen de Turquia quan esclata la Segona Guerra Mundial. Viatgen fins a l'Índia, quan arriben a l'Índia se separen. La Selma, que està embarassada, arriba a París, aleshores està ocupat pels nazis i té a la seva filla Kenize, que és l'autora d'aquest llibre. Recordo estar completament a dins de la història mentre vaig estar llegint aquest llibre i encara guardo molt bon record. És un llibre bastant gruixut, però tot i així té la màgia de les històries de les Mil i una nits. Després tenim Els pilars de la terra. No em poso dempeus per parlar d'aquest llibre perquè se'm desenfoca la càmera i encara sóc molt novata en tot això. Però de debò que ho faria perquè aquest llibre, que tinc bastant clar que si el rellegís ara no m'agradaria tant com em va agradar en el seu moment, d'això en sóc conscient. Va ser el llibre. O sigui, durant molt de temps va estar en el número 1 de la meva llista de preferits mundial de sempre universal. Em va encantar aquest llibre. Pels quatre que no n'hagueu sentit a parlar, aquesta novel·la narra la història de la construcció d'una catedral gòtica. Però com us podeu imaginar, amb les mil i escaig pàgines que gasta, hi ha espai per moltes altres coses. Passions, amor, violència, traïció, de tot un amic. A mi em va atrapar totalment i encara ara guardo un molt bon record. I porto regular que es parli malament d'aquest llibre si jo estic present. Perquè és que li tinc molt d'amor en aquest llibre. Després us porto Primavera, estiu, etc. de Marta Rojals, la primera novel·la de Marta Rojals, que molts vam conèixer Marta Rojals enamorats d'aquesta novel·la. És una lectura que vaig fer el 2011, que ja tenia ressenyada en el blog. Us deixaré el link per la caixeta d'informació per si la voleu llegir. La protagonista d'aquesta història és Lèlia, que és una dona de 30 mitjos, amb una crisi vital seriosa, que la parella l'acaba de deixar, el despatx d'arquitectes on treballa va regular. En fi, que la vida se li junta tota una mica. Lèlia torna al seu poble per visitar el seu pare i a la seva tieta, per visitar el cementiri i aprofitar per aclarir-se els pensaments sobre què vol i què necessita en aquest moment de la seva vida. Ara que us resumeixo l'argument, me n'adono que jo no n'hi hauria donat dos duros perquè no és un argument que sembla que m'hagi de treure especialment, però quan la llegiu és que és total. És total. Lèlia està superben retratada i jo, que quan el vaig llegir tenia més o menys l'edat de Lèlia, em vaig sentir molt identificada amb moltíssimes coses que explicava de la seva joventut. Després d'aquest, Marta Rojals també va treure l'altre, que també em va encantar, i El cel no és per tothom, que aquest ja no em va agradar tant. Però aquesta és fantàstica, de debò. Buf, Jenner. Clar, és que aquesta llista és tremenda, o sigui, cada llibre que vaig agafant és un rere l'altre. Bueno, les Bronte per mi són casa, o sigui,
és una lectura que sé que m'agradarà, que passi el que passi, jo allà amb les Bronte a tope. Clar, això tu no ho pots saber fins que no has llegit unes quantes d'una mateixa autora. Però és que jo me n'he llegit unes quantes i som casa perquè m'agrada tot. M'agrada tot. En aquesta novel·la ens explica la història de superació de la Jane, una nena que es queda orfa de molt petita i que va a viure amb una tia seva malvadíssima i que aquesta tia l'envia a un orfenat, a l'orfenat de Lowood, que és una institució on la Jane passarà de ser una nena amb un gran sentit de la justícia a ser una jove adulta inquieta culturalment que no vol acceptar el paper que en teoria li toca viure en la societat. És que podria parlar tota l'estona d'aquest llibre. És el meu llibre preferit de tots els llibres que he llegit. Jenner és el meu llibre preferit. Fins i tot us diré que és que fins i tot m'agrada l'adaptació cinematogràfica que em van fer el 2011, que em sembla que en la faixa del... Sí. Aquí és aquesta adaptació amb el Michael Fassbender i la Mia Wasikowska, que em sembla que es diu, que us dic que és del 2011. Hi ha una altra adaptació, si no estic mal errada, del 1996, que no m'agrada tant, però aquesta és total. Ostres, aquesta... Em fa gràcia perquè me'ls vaig trobant com si no hagués sigut jo la que els hagués posat aquí a la llista, però és que em fa molta gràcia. Aquest llibre és La mujer del viajero en el tiempo. No m'he cansat de recomanar-lo perquè el trobo preciós, preciós, preciosíssim. M'encanta aquest llibre. Ens parla del Henry. El Henry és bibliotecari i la seva dona Claire, que és artista. Resulta que el Henry té una malaltia genètica que el fa viatjar involuntàriament en el temps. I això dona que, com ell no sap en quin moment viatjarà, de vegades li passa en moments molt inesperats que fan posar la seva vida en perill quan arriba a l'altre punt del seu viatge. Aleshores, la Claire representa que haurà d'acostumar-se a viure amb les absències del seu marit i no sabent quan tornarà. És una història sobre l'amor i que està escrita d'una manera molt, molt original. És supermaca, de debò. És molt maca. Si de tots els llibres que veurem avui només en voleu llegir un, llegiu aquest, sisplau, perquè és preciós. A continuació tenim La falsa pista, de Henning Mankell. La falsa pista l'he agafat en representació de tota la saga del detectiu Wallander perquè m'ha donat els millors estius de lectura que jo recordo. Cada llibre que jo agafava, que normalment eren un a l'any per l'estiu o un parell, perquè fins que em vaig posar al dia de totes les lectures en tenia unes quantes dependents, crec que me n'he llegit uns 12 d'aquesta saga, que són, si no vaig errada, són tots els que hi han, i cada llibre era espectacular. Em va costar molt trobar un substitut al Wallander quan els vaig haver acabat tots. Actualment ja l'he trobat. És el Harry Hula, del John Nesbo. Això és el que us deia també l'altre dia quan us parlava del que m'havia passat amb el Reina Roja. Aquests thrillers, aquestes novel·les negres, són d'un ritme molt més pausat que el Reina Roja. No? Aquest tipus de Reina Roja, que van passant coses una darrere l'altra, molt ràpides, amb molt de ritme, aquestes no. Aquestes sempre, l'estructura és la mateixa, es troba o passa alguna cosa, no? Es troba algú o desapareix algú, i en el llibre anem seguint tot el procés d'investigació a on es van trobant cosetes a poc que desemboquen en la resolució del misteri que se'ns ha plantejat al principi. No hi ha ritmes trepidants. Hi poden haver moments puntuals de la trama en què sí que passa alguna cosa que és molt trepidant, però com a norma no són ràpides. I es dona molt de pes a conèixer el passat
de l'inspector, d'aquest cas del Wallander. El substitut que he trobat, que és el Harry Hula, en tinc un post al blog, que també us el deixaré per aquí baix, perquè, ostres, sempre que sento algú que diu que no llegeix novel·la negra perquè ja sap què hi trobarà, em fa com paneta, perquè hi ha molts tipus de novel·la negra i crec que hi ha una classe de novel·la negra que és doncs, aquesta, el Wallander, el Harry Hula, on el pes principal recau en l'investigador. I sí que la trama de l'assassinat o la desaparició doncs és interessant i és entretinguda, però el que realment porta el pes és la psicologia del personatge, el seu passat, per què ha arribat on ha arribat, per què actua d'aquesta manera, i és molt interessant. Us porto això va ser una sorpresa total per mi i un acte de valentia lectora, perquè si em coneguéssiu ho sabríeu, que al final em va sortir espectacularment bé, però que podria haver sigut un desastre total. Ens situa al Japó de 1984 amb dos personatges, el Tengo i la Aomame. Ell és professor de matemàtiques, ella és instructora en un gimnàs. Els dos porten unes vides molt anodines, molt normals, però tots dos tenen una faceta oculta en el cas de l'Aomame és que és una assassina, i en el cas del Tengo, que escriu una novel·la molt misteriosa que sembla que li està dictant una adolescent que encara és més misteriosa que la novel·la. Aquest volum té les dues primeres parts, això és una trilogia, que van sortir junts i vaig haver d'esperar que sortís el tercer i em moria de la impaciència. Em moria de la impaciència perquè necessitava saber com acabava això. El tercer va fer una mica de baixada, però aquests dos és que em van encantar. O sigui, i us dic que podria haver sortit molt malament. És arriscat. O sigui, Murakami té uns tints d'irrealitat en les seves novel·les que són molt heavies i que pot ser que no t'entrin, no? De fet, jo recordava, tenia tan bon record d'aquesta trilogia que quan va sortir La mort del comanador fa, no sé, 2 anys o no recordo, vaig dir sí, jo me la vull llegir i la vaig haver de deixar perquè no és que no entrés, és que picava contra el llibre com qui pica contra una paret, no hi havia manera, vull dir, ho vaig provar i em va encantar, però podia haver estat un desastre. Oh. Abans us deia que les Bronte són casa per mi, però és que la novel·la del segle XIX per mi és molt difícil que no m'agradi, és una aposta segura. El que passa és que, com n'he llegit tanta, arriba un moment que sé que m'agradarà, però no espero que em sorprengui, perquè més o menys ja saps què passarà, més o menys ja saps quina és l'estructura, bueno, no? I com és casa, doncs t'hi trobes bé i vas fent i tal. Aquesta em va enganxar amb el peu canviat totalment. No sé per què, però no m'esperava que m'agradés tant. Recordo acabar-la i pensar com pot ser que ningú no m'hagi parlat d'això. O sigui, per què? Què he fet perquè ningú m'expliqui que existeix aquesta novel·la? La Maria, de Cumbres, del canal Cumbres Clàssiques, que us la deixaré per aquí o per allà, en algun lloc on em deixi això, perquè encara no sé ben bé què em deixa i què no em deixa fer YouTube, té un vídeo on parla d'aquest llibre i en parla també, que us el deixaré perquè el aneu a veure, perquè és que jo pensava que era l'única persona al món que no se l'havia llegit i descobrir que algú altre també en parla per donar-lo a conèixer va ser com un bueno, va, no sóc jo l'única. En aquesta novel·la ens presenten a la Claire, una jove aristocràtica francesa que està promesa amb el seu cosí, que és un cràpula, i del que ella n'està profundament enamorada. El seu cosí acaba prometent-se amb una altra dona i ella, per despit, es promet amb un industrial
molt famós. La història es va vendre en la seva època com un orgull i prejudici francès. La Maria ho diu en el seu canal i jo hi estic d'acord, no té la qualitat que té Jane Austen. No la té. La història té punts en comú, però la qualitat i la ironia que té Jane Austen no estan aquí, no hi surten, d'acord? Però és una novel·la que em va sorprendre moltíssim que no se'n parlés més, precisament per això. Té moltes similituds amb Orgull i Prejudici i és molt fàcil que t'agradi. O sigui, si ets de la Jane Austen, és que és molt fàcil que t'agradi. Que quan es parla d'Orgull i Prejudici, quan es parla de Jane Austen, que a més és una autora que no té masses obres, que si t'agrada te l'acabes ràpid, doncs que no es parlés de Philippe d'Herblay em sorprenia moltíssim, no? I a més és que és d'aquesta editorial d'època, que és que fa unes edicions il·lustrades tan xules, que a més venen, que els acabo de deixar caure a terra perquè encara no domino gaire això, venen amb aquestes postals i aquests punts de llibre, que és que són maquíssimes. Buh! Anem molt enrere amb aquest, cap al 2000 o 2001, que ja fa dies d'això. L'home dels daus, el hombre de los dados, de Luc Rinehart, ens parla d'un psiquiatre, que curiosament es diu Luc Rinehart, avorrit de la seva vida, decideix en un moment donat jugar-se totes les decisions de la seva vida als daus. Cada vegada que hagi de prendre una decisió, llançarà els daus i farà el que els daus li diguin. És un llibre que, a part de que dona molt per pensar i per reflexionar sobre com prenem les decisions de la vida, és molt sorprenent, perquè te l'arribes a creure molt. O sigui, és una novel·la fins on jo sé. Vull dir, aquest senyor en cap moment va fer això. Però, ostres, el fet de que el protagonista sigui igual que l'autor i la manera com està explicat, a mi em va fer dubtar de si realment algú podria arribar a supeditar les decisions de la seva vida a què li diguessin els daus, no? I recordo en alguns moments estar pendent de què li deien els daus per tal que no prengués una decisió equivocada. I aquests llibres que et fan connectar tant i que t'impliquen tant, m'agraden molt. És molt sorprenent i no l'he tornat a llegir perquè d'aquestes novel·les que en tens tan bon record, ai, em fa com una mica de por tornar-hi per si d'aquí. Però us la recomano molt, amb el record que hi tinc, us la recomano moltíssim per això, per com t'implica en les decisions que pren el personatge. Ostres, per acabar, Jo confesso, de Jaume Cabré. Jo és que vaig quedar fascinada quan el vaig llegir. Parlar d'aquesta novel·la és complicat perquè estructuralment et fa viatjar d'una època a l'altra d'una manera com jo mai havia vist fer en un llibre. Estem parlant de que pots començar una frase, no un capítol, una frase de la novel·la en un eix argumental amb un personatge i acabar la mateixa frase en un altre eix argumental d'un altre personatge d'una altra època. I això per mi va ser... està tan ben escrita i l'estructura està tan treballada, és espectacular. Ens explica la història de l'Adrià, és un nen que passa moltes estones al despatx del seu pare, un despatx on hi ha molts llibres i molts tresors, i un d'aquests... La sensació de sorpresa que jo vaig tenir amb el Jo confesso no l'he tornat a tenir en cap altre llibre. Ni l'havia tingut abans, ni l'he tornat a tenir després. No és una lectura fàcil, perquè evidentment estem parlant de que és una lectura exigent si no et vols perdre. Hi ha molts eixos, hi ha moltes trames i has d'estar com molt centrat per no perdre't. Una altra vegada és un totxo considerable i has de posar amb ganes, però val moltíssim la pena. I ja estem! Això és tot el que us havia portat per avui. Digueu-me, sisplau, si a vosaltres també us passa això que hi ha llibres que us fa pena no poder llegir per primera vegada, i en cas que sigui que sí, quins són? Perquè potser jo no me'ls he llegit i els podria llegir per primera vegada i explicar-vos què m'han semblat. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!